Benvinguts i benvingudes al podcast del CECAM. Com sabeu, cada setmana acompanyem les empreses, el comerç de Catalunya en aquests espais de recomanacions, tendències, consells sobre la digitalització dels seus negocis. Tractem temes molt diversos i avui en tractarem un que d'entrada pel nom pot ser una mica doncs, que freni a les empreses, que és el CRM, però amb l'ajuda de l'Arnau veureu que és una cosa molt més senzilla del que sembla. Arnau, especialista en CRM, que són unes lletres que d'entrada fan una mica de por, sobretot potser per algun tipus d'empresa que no està familiaritzada, però que en principi és una cosa que és útil per qualsevol negoci. Què és exactament el CRM? Bé, en primer lloc, gràcies per convidar-me, molt content d'estar aquí. CRM sempre són sigles en anglès, en el màrqueting i en la digitalització, tot és en anglès, però bàsicament és l'eina que gestiona o els potencials clients o els clients d'un negoci. Aquella eina online que substitueix el paper i boli de tota la vida, doncs des d'anar a un restaurant apuntant les reserves, com podria ser doncs, el dia, l'hora, el telèfon, el nom, etc., fins a tot aquell client que amb targeta de crèdit paga en un establiment, en un comerç, per exemple, una botiga de roba. I, per tant, doncs, tot allò que ens ofereix el món digital, doncs, poder-ho maximitzar. No? És a dir, avui en dia ja sabem que les bases de dades, la informació és poder i tot el que es pugui aprofitar i vincular en una sola eina doncs ens permet a les empreses, a qualsevol tipus d'empresa, gran, petita, mitjana, alta o baixa, doncs poder vendre més, poder vendre millor, poder vendre més productes, poder fer moltes coses al final a nivell comercial. Per tant, un CRM són les sigles de l'eina que gestiona els clients. Estem parlant d'una eina en el sentit d'un software, d'una marca concreta o estem parlant d'una família d'eines al voltant d'aquest tema? Són eines, és a dir, hi ha moltíssimes. Al final, imagino que de pagament, de gratuïtes, de tota mena. Exacte. El que canvia, sobretot, és l'especialització que tenen. Perquè, com deia, la base de dades d'un CRM, és a dir, de potencials o clients d'una empresa, no és el mateix gestionar-ne 10, per exemple, doncs, la venda de serveis, no? Que amb 5 o 10 clients doncs, a una empresa ja pot ser un èxit, que gestionar doncs, 10.000 o 20.000 clients d'un restaurant o 100.000 clients d'una botiga, una cadena, una franquícia. Per tant, el que canvia és el flux de la informació o la gestió dels propis clients. Jo crec que quan una sola persona té una atenció individualitzada en cada una d'aquestes dades o clients o potencials clients, s'acostuma a parlar d'un comercial, no? Un comercial doncs, que fa unes trucades, fa uns enviaments de correu o fa visites presencials. Quan els pot atendre un a un, doncs, parlem segurament d'un comercial. No? En canvi, quan parlem a volum, per exemple, gestionar 20.000 o 50.000, que és impossible que una sola persona pugui atendre'ls un a un, però sí que pot fer campanyes de mail marketing, de SMS, de publicitat a les xarxes socials, no? Fan aquesta base de dades i publicant-la a Instagram doncs, per fer un anunci que només ho vegin ja els clients, doncs en comptes d'un comercial parlem d'un tècnic o un consultor o un director de màrqueting. No? Són oficis diferents, però al final el que fan és agafar una eina que agrupa tota aquesta informació. Aleshores, en funció del tipus de negoci, un negoci ha de poder escollir entre molts tipus de CRM, no? De pagament gratuït, i que en funció de la base, normalment de la base de dades, del número de clients o potencials clients que puguis tenir i de les coses que ara en parlarem que pots fer amb aquesta base de dades, doncs té un cost, és més difícil, és més fàcil, però per un negoci petit jo crec que es poden trobar solucions gratuïtes molt bones i sobretot també és important superar l'obstacle de l'entrada, no? Que ens pot semblar molt complicat, ens pot semblar no només complicada l'eina, sinó la integració amb el nostre propi equip, si no estem acostumats. Però aquestes eines el que s'encarreguen és això, és evitar que sigui molt complicat. No s'ha de programar res, el que s'ha de fer és personalitzar-ho, adaptar-ho al teu negoci. I com sempre, lo important no és l'eina, és l'estratègia, és a dir, com nosaltres gestionem la base de dades, no com gestionem la pròpia eina. Com qualsevol altra estratègia digital, s'ha de tenir un objectiu, tenir clars quins són els objectius que es marca l'empresa i a partir d'aquí desenvolupar doncs, la millor eina o el millor canal que es vol utilitzar. Estem parlant d'una doncs, base de dades. Comencem doncs, pel que són les dades. Aquestes dades com li arriben a l'empresa? Les obté a través de gent que es subscriu a una plataforma o són, per exemple, això que deies tu, en un cas d'un restaurant, les reserves que fan els propis clients o en un cas d'una empresa que vengui per online són els propis compradors? De quines formes poden entrar o arribar-nos aquestes dades? Aquesta és la clau, perquè ara parlava que l'important no és gestionar l'eina, és gestionar la base de dades. Per tant, primer punt, l'entrada de base de dades, de potenciar els clients o de ja clients.
Com deia, hi ha molts tipus i tu has citat exemples molt bons d'entrada. Per exemple, quan algú omple un formulari perquè vol informació sobre l'empresa, doncs en un formulari acostumem a trobar doncs, el nom, el telèfon, el correu, no? Que després tu pots contactar, acceptes la política de privacitat, que el que diu a la lletra petita és que et permeten guardar-te en una base de dades, i aquest és potser el clàssic de digital, però en un esdeveniment, en una fira, doncs pots deixar inclús paper i boli o un iPad perquè la gent doncs, també ompli les dades, aquesta o qualsevol informació que tu vulguis demanar, com per exemple el codi postal, els interessos, l'edat, etc. Normalment el que passa és que com més informació demanes a algú que no coneixes, doncs et tires enrere, és a dir, si tu vols demanar informació a una empresa en una web i demanes 35 coses diferents i coses que has de buscar, la gent no ho acostuma a fer i per tant perds oportunitat de negoci. Però una vegada tens senzillament el nom, el telèfon i el correu i tu després pots contactar a través d'una trucada o un correu, doncs és més fàcil obtenir certa informació. Però ara ha parat el món digital, però com deia en un restaurant, quan un usuari paga a través d'una targeta de crèdit, si es disposa d'una bona eina, d'un bon CRM, tu pots saber el nom i el cognom, pots saber el correu, pots saber el telèfon, pots saber l'edat, pots saber molta informació com per després, quan torni o si vols que torni, realitzar accions. O bé, doncs, en una fira, com deia, pots anar agafant targetes o repartir-les o demanar-les individualment i tu volcar-les una a una en aquesta eina, aquest CRM. I a partir d'aquí podríem citar moltes idees i molts exemples, que ja és la captació de dades, no? A través de xarxes socials, de Google, de la pàgina web, físicament, porta a porta, a porta freda, ja és, jo crec, que la originalitat, la creativitat o la innovació de cada empresa que vulgui obtenir les dades. En tindríem dos grans blocs, un seria directament aquest de captació, que dèiem, no? Una fira, una pàgina web, allò, gent que potser encara no és client i que podem captar, i l'altre és pròpiament gestionar i, entenc, fidelitzar aquesta gent que almenys una vegada ha entrat a la nostra botiga o ha comprat un producte o un servei del nostre negoci. Quines estratègies es desenvolupen en aquest sentit? Estem parlant d'ofertes, recordatoris, senzillament mailings doncs a recordar que tenim un determinat producte... Això qui ho ha de fer? Bona pregunta, no? Perquè si només deixem en mans de l'equip de màrqueting o l'equip comercial, el que fa falta és el producte també, no? Llavors, el CRM és una eina que ha de tenir accés i sobretot la responsabilitat, les potes més importants d'un negoci. Aquella pota equip que s'encarregui de desenvolupar el producte i, evidentment, l'equip comercial, no? Al final és, jo crec, que la clau de l'èxit de tot negoci, 50% producte, 50% màrqueting. El CRM, aleshores, el que fa és facilitar això, no? Jo crec que inclús és molt evident i molt normal que una empresa tingui diverses eines de CRM per una senzilla raó, i és que, a part de diferenciar entre els clients i actuals, és a dir, una vegada ens han pagat alguna cosa i, per tant, ja passes a fidelitzar-los o bé que segueixin pagant o bé que paguin més, a aquells potencials clients, és a dir, gent que encara no ha sigut client i vols que pagui per algun servei o per algun producte. Però a part d'això, que com dic, en un negoci pots tenir-ne 10 o pots tenir 100.000, també el que defineix l'ús del CRM i per tant a l'hora d'escollir una eina seria el flux, el workflow, ja, com he dit tot és en anglès, però al final és què fem aquestes dades. En una empresa de serveis, en què, per exemple, anem a suposar que som una escola de formació i volem vendre cursos, de cuina, d'informàtica, del que sigui, podríem diferenciar molt clarament dos circuits comercials. Aquella gent que ha demanat informació molt recentment o d'una forma molt qualitativa, com podria ser directament trucar perquè m'interessa i vull saber doncs, que em vull tenir un curs i el vull fer. Aquesta gestió normalment doncs, es fa doncs, a través d'un truc o fa una visita al centre o un correu o WhatsApp, no? Tots aquells canals que són de tu a tu. Que hi ha un comercial que deia abans i que són vendes, un curs pot costar des de 50 euros a 1.000, a un màster de 15.000 a 50.000, però la venda normalment és una a una. I aquesta eina el que fa és facilitar-te aquest flux d'informació. Quan ha demanat informació, en quin moment està, com puc personalitzar el missatge doncs amb la informació que m'ha donat, inclús amb les notes que puc atendre d'una trucada. Però podem diferenciar molt clarament un altre tipus de client del mateix producte o servei, del mateix curs d'informàtica o de cuina, que seria aquella gent que, per exemple, s'ha subscrit a un newsletter, no sabem molt bé qui és i què fa, però s'ha subscrit, o bé va donar informació fa 5 anys, que no la podem tractar de la mateixa manera que una persona que ha donat informació fa 2 dies. Per tant, en aquest segon nivell de persones que anem a volum, que normalment gestiona en comptes de l'equip comercial, l'equip de màrqueting, que a vegades és el mateix, realitzem, si us hi fixeu, accions completament diferents, com per exemple enviar un correu.
però en comptes de personalitzat, hola Joan, que ens vam veure ahir, et segueix interessant el curs que vaig explicar, doncs enviem un altre tipus de contingut a 5.000, 10.000, 20.000 correus, que no sabem ni el nom, és molt genèric, que el podem personalitzar, però que ja passem a gestionar màrqueting, no? Passem a dir, doncs, anem a enviar 10.000 amb un funnel, que esperem que ho vegin 3.000, ens responguin 50 i només fem dos clients. Només dos clients, però enviant un sol correu, no? O accions més massives, com podria ser fins i tot offline, per exemple, una embustiada. Si sabem un codi postal, doncs, que hi ha molta gent, o sabem que en un blog hi ha molt potencials clients nostres, doncs podem fer una acció per aquesta base de dades aprofitar-la, no? O SMS o accions més massives. Per tant, els fluxes poden inclús diferenciar en eines. És molt clàssic, com deia, que una empresa tingui el CRM de gestió comercial i després un CRM, i de fet hi ha de coneguts com MailChimp, que és una eina per enviar correus massivament, molt coneguda, no? MailRelay, hi ha moltíssimes, però si us hi fixeu, és un CRM, que és la gestió de la base de dades. Tu després li envies un correu, però el que estàs fent és enviar un missatge a una base de dades que tu o saps el nom, o saps en què es va interessar, o saps en què, quina edat té. Normalment tens un email. I és molt important, aleshores, la gestió de la base de dades. És a dir, la informació que has demanat o que tu segueixes actualitzant en base a la informació que aquest potencial client va donant d'una forma o l'altra, no? Per tant, saber l'edat, saber personalitzar, per tant, el missatge, no és el mateix la comunicació que fas a gent de 15 anys que de 60, o fins i tot si és de Barcelona o de Girona, o fins i tot si sap català o castellà. Qualsevol informació que sigui rellevant pel negoci i sobretot per aquest flux comercial, en una eina més comercial o en una eina més de mail marketing, bueno, la informació és poder, la personalització fa que la conversió sigui major i, per tant, bueno, saber escollir l'eina, diverses eines, com deia, fa que el negoci, doncs, pugui vendre més. Has obert el tema aquest del MailChimp o d'altres eines de gestió d'email, que al fons són una de les més conegudes. Clar, al final el que fan aquestes eines és facilitar-nos les coses i una base de dades que portaríem actualitzada a nosaltres amb un Excel de mala manera, que t'ho faci automàticament. És a dir, per exemple, pots saber si aquella persona obre els missatges que li envies a través de MailChimp? Pots saber-ho, això, per exemple? Sí, de fet, MailChimp el que fa, facilitar, el que deies, facilitar, però facilita el disseny i l'enviament, però no ens dona bases de dades. T'has d'encarregar tu com a negoci fer-li arribar a MailChimp a través d'integracions de la pàgina web o manualment afegint el telèfon o el correu de qualsevol potencial client, però això t'ho facilita perquè l'eina està molt ben feta, però no et dona bases de dades. Ni tampoc et diu quina oferta fer o quin producte enviar o cada quan. Per tant, MailChimp o eines molt similars són normalment molt senzilles d'utilitzar, fins i tot tenen un sistema molt freemium que es diu, que és que els primers 2.000 contactes són gratuïts, no tenen cost, en canvi els altres, a partir dels 2.000, doncs ja comences a pagar, no? Però ens facilita la feina, però al final un negoci ha de tenir la capacitat per pensar tot aquest tipus d'informació. Aleshores, una vegada has enviat campanyes, com deia, i com es va explicar molt bé, pots saber qui ha obert aquest missatge. Si tu veus que una persona ha obert 10 vegades un correu, però en canvi no t'ha dit res, doncs segurament pots intuir que aquest correu s'està reenviant entre membres de l'equip, s'està revisant 2-3 vegades, perquè igual hi ha un pressupost, perquè igual hi ha algú que s'ha de pensar. Nosaltres el que hem fet moltes vegades és, sabent això, el truquem. No dient-li que sabem que ha obert 10 vegades, perquè bueno, igual sona raro, no? Però entenem que hi ha un dubte. I no sempre, però entenem que la majoria de les vegades és perquè està pensant, i si tu fas l'empenta final a través d'un altre correu o una trucada, un WhatsApp o qualsevol cosa, les vendes al final és com es tanquen, no? Llavors, informació, podem dir activa o més passiva. Activa seria aquella que nosaltres hem afegit o el client ens ha dit, no amb telèfon, correu, i aquesta més passiva o indirecta, depèn de com ho vulguem dir, és aquella que d'alguna manera ens està indicant quantes ha obert el correu, si ha fet clic aquí, si ens està seguint a Instagram, aquesta informació que ajuda i facilita després a la venda. Clar, una de les coses que preocupa molt, especialment el comerç menys informatitzat o menys digitalitzat, és el tema llei de protecció de dades. Jo entenc que aquestes eines, en certa manera, ja deuen cobrir bona part d'aquesta vessant legal. Sí, al final te la facilita perquè tots estem acostumats a acceptar política de privacitat o acceptar les cookies. Aleshores, en principi, quan omples unes dades en un formulari, doncs estàs acceptant la lletra petita. El que diu és que aquesta empresa t'està guardant en una base de dades. Per tant, si tu envies un correu sense haver parlat prèviament amb una empresa, aquesta empresa, teòricament, com que no has acceptat cap política, no pot afegir-te aquesta eina de CRM. No pot.
La llei també diu que si tu pagues en un negoci, com que ja ets client, automàticament pots formar part d'aquesta base de dades. I per tant, és normal que hi hagi desconeixement per part dels negocis. La llei de fa uns anys el que diu és que al final també el que es premia és la voluntat, no? La voluntat de que s'ha de saber la llei, has de saber fer les coses, però en cas de dubte, en cas de que ja pugui haver-hi un error, si hi ha un responsable i la voluntat d'eliminar ràpidament aquesta persona que no hi vol ser i que té dret a no ser i no rebre correus, doncs si hi ha voluntat, doncs també doncs, les eines faciliten i si la voluntat és real, doncs no haver-hi cap problema. Però s'ha de tenir cura. Per exemple, per internet, tu pots comprar bases de dades. Això no es pot fer perquè ningú t'ha donat dret a trucar o enviar un correu a aquesta persona, que és una fila d'Excel, amb un correu o un telèfon. En principi no es pot. Per tant, complir la legalitat és important, però a la vegada doncs, és important també els negocis poder captar aquests clients o potencials clients. Per una empresa que ens estigui veient, quines preguntes s'hauria de fer abans de saber si li convé tenir alguna eina de CRM i quina és aquesta eina més adequada pel seu sector, pel seu estil de tipus de venda, producte, etcètera, etcètera? Clar, depèn del negoci, no? És a dir, primer de tot, si tenim bases de dades, si el nostre negoci és digital, que avui en dia la majoria ho són, i per tant, si treballant aquesta base de dades, podem vendre més. Hi ha negocis que el producte o el servei que tenen, doncs, en un sol cop ja no es pot tornar a vendre res més, o la venda és molt offline. Bueno, primer, preguntar-se això. Segon, escollir bé una eina. Jo crec que avui en dia la majoria o tots els sectors tenen CRMs especialitzats. CRMs per immobiliàries, CRMs per restaurants, CRMs per agències de màrqueting, per escoles de formació. Al final fan el mateix, que és gestió de base de dades, però ja estan pensades per aquest tipus de negocis. I, per tant, les categories, els estats, els fluxes, etc., ja estan pensats doncs, per aquest tipus de negoci. No? Doncs, la restauració doncs, ja té pensada inclús el seating, com ficar la gent en taules i cadires, o com fer que tornin a venir, doncs, per exemple, a través de saber el seu aniversari, tu pots automatitzar que un client se'l feliciti i si ve aquesta setmana, doncs se li fa un descompte, no? Llavors, si tens aquesta informació i vols que en un restaurant la gent repeteixi i vingui sovint, doncs, bueno, enviant-li contingut, ofertes i descomptes, doncs, evidentment, la probabilitat de que vinguin o repeteixin és major que no fent res. I normalment la gent es sorprèn quan comença a utilitzar amb els negocis amb els que treballem, es sorprenen, no?, de que al final amb poca feina i no cal una gran inversió, doncs es poden aconseguir resultats. I al final, com tot és provar-ho, ordenar les idees, saber més del nostre propi producte o servei que no pas de l'eina, posar-s'hi i aventurar-se. Entenc que empreses com la vostra assessora les empreses per saber com han de començar, però són eines molt complicades? És a dir, que una empresa amb una mínima estructura o fins i tot un negoci que tingui una mínima de persones, un mínim nombre de persones que hi treballi, no pot arribar a gestionar per si mateix amb una mica de formació o són eines molt especialitzades que sempre requereixen d'un suport extern? Eines molt fàcils, sobretot si estem parlant de poca base de dades, de negocis petits. Com deia, jo crec que es poden trobar eines inclús gratuïtes a partir de X contactes. Per tant, el que volen aquestes eines és que el punt de partida sigui fàcil, i fins i tot amb el preu. Al final, el preu tampoc hauria de ser un obstacle per ningú. Estem parlant de preus que van des dels 5 euros, 10, 15, 20 per arrencar. I com deia, no és un cost, és una inversió. És a dir, tu esperes que d'aquí després hi hagi un benefici, un retorn, no? Però des del punt de vista pràctic de l'eina, són molt senzilles. El que no és tan fàcil o és més complicat és el que deia al principi, que és base de dades, la tens, en pots obtenir, pots enviar correus, quin descompte oferiràs, no? O quina promoció, tot tampoc són descomptes o promocions, també són com es vol vincular el teu negoci amb els clients i què li pots oferir de més, no? Perquè també podem caure en l'error de que enviem molts correus i siguem pesats, és a dir, sigui contraproduent, no? I la gent es doni de baixa o la gent tingui una imatge del nostre negoci dolenta per culpa d'enviar molts SMS, molts correus o trucar-los molts cops, no? A tots ens passa que ens truquen teleoperadors venent productes i serveis que sabem que ni tan sols treballen per aquesta empresa i acabes tenint una imatge més complicada o que no voldrien d'aquest negoci, no? Per tant, el que és important no és l'eina. L'eina és força senzill. Una petita formació, hi ha vídeos per internet, hi ha agències que s'hi dediquen. Per negocis petits està clar que no necessiten més que mirar vídeos per internet. I repeteixo que l'important és l'estratègia del negoci. Què vols que repeteixin, qui vols que vingui, com vols obtenir les dades. Nosaltres com a agència en realitat el que fem més és la captació
Per què? Perquè els negocis saben que si els hi capten leads és un embut. No tots compraran, però un 5 o un 10% pot ser la diferència entre l'èxit i el fracàs. Entenc que algunes d'aquestes estratègies ja es feien abans de que existessin les eines digitals i les noves tendències el que han fet ha estat pues, facilitar-ho, agilitzar-ho, fer-ho doncs, que sigui tot molt més senzill. Quins canvis hi ha en aquests moments? Quines tendències hi ha a dia d'avui a nivell de CRM? Cap a on va? O cap a on evoluciona totes aquestes eines? Clar, jo crec que efectivament el que es fa ara, des del punt de vista del negoci, és el mateix. És, bueno, és convèncer un client perquè vingui et compri o repeteixi. No? Jo crec que la gran diferència és l'automatització. És cert que mai podem perdre la personalització, que és una mica personalització i automatització segurament és bastant antagònic, no? És a dir, no pots automatitzar i a la vegada personalitzar-ho tot. Per tant, jo també diferenciava entre la part més comercial i la part més de màrqueting, no? Però quan una empresa té un volum de dades important, i repeteixo que poden ser petits negocis, perquè un volum important de dades podrien ser ja 50 o 100 persones, no estem parlant de milers i milers, quan parlem d'automatitzar, el mail automation que es diu, no? D'automatitzar no només a través del correu, sinó d'altres canals, i no només digitals, el que estem fent és maximitzar els nostres esforços, multiplicar la nostra feina. Nosaltres s'integrem tots els canals, offline i online, sobretot digitals avui en dia, no? Tu pots saber un client si ens segueix a les xarxes, si ha obert un correu, si ens ha trucat, si ha comprat, si ha estat a la web, tot aquest tipus d'informació la pots saber. Aleshores, si tu inicies processos comercials digitals que estan vinculats i tens aquesta informació, doncs és quan pots escalar negocis, òbviament la majoria de digitals, no? Però una automatització podria ser, per exemple, doncs, tu envies un primer correu amb una oferta o un producte, el que sigui, i en funció si aquesta persona ha fet clic, ha vist el vídeo, no l'ha vist, ha trucat, tu pots automatitzar que dos dies després d'haver obert el correu li envies un altre. Dos dies després d'entrar a la pàgina web li envies un SMS. Si ha obert el carrito d'una web però no ha acabat comprant, el truquem. O bé li enviem un altre correu o amb un descompte. Sí. Lo difícil no és enviar aquests correus, perquè les eines el que fan és dir-te trucada, SMS, mail, com si fos un joc. Sí. Lo important és saber què dir en cada moment, definir tu un procés comercial. Per què dos dies i no tres? Per què en aquest idioma o en aquest altre? Per què un 10% o un 20%? Aquest tipus d'informació, doncs, l'equip de màrqueting no sempre el pot fer, perquè ha de saber del producte, ha de saber de què estem venent. Però l'equip de màrqueting el que fa és saber dissenyar, el que fa és fer vídeos, és fer copies, és enviar els correus. Llavors, el CRM és una funció, una tasca, una responsabilitat de tota l'empresa o de la majoria de les potes de l'empresa, no? Fins i tot un CRM podria arribar a ser la gestió del talent d'una empresa, no? D'aquella gent que va enviar el currículum, tenir-los ordenats, poder-los tornar a trucar en cas que tornem a tenir una oferta. Llavors el CRM pot tenir diverses variacions en un negoci i normalment a vegades el que es fa és tenir eines diferents per departaments diferents. No, no gestionaràs el mateix en una mateixa eina una persona que vols contractar 100 persones que tenen enviat el currículum que 100 persones que han demanat informació sobre el teu servei. No? Llavors, per això s'utilitzen diverses eines per la gestió al final de les persones, que són números. Al final, el que et permet fer de forma més automàtica, entenc jo, doncs, és segmentar pel que estàs dient. És a dir, poder dir, mira, hem enviat aquest email a aquest grup de persones i sé que n'hi ha uns quants que responen i els que no responen han de tenir una altra estratègia, evidentment, no? O deixar-los d'enviar o enviar-los un altre tipus d'oferta. I al final és això, segmentar, no? Una miqueta el que abans deies, no? Que fèiem una miqueta en paper i llapis, no? La carnisseria canviava els seus contactes dient, mireu, avui m'ha arribat això, hi ha aquesta oferta, doncs poder-ho automatitzar i despreocupar-se. Una miqueta és això, no? El que ajudeu a fer vosaltres també. Sí, és això. Per això, com més informació, millor. I com deia també, la informació és poder. I la base de dades et pot ajudar indirectament a aconseguir més clients o buscar-los. Per exemple, plataformes com TikTok, com Meta, com Google, tenen opcions de que si tu els dones els teus primers o els teus 100 clients o 1.000, no pots saber el nom i el cognom, per privacitat, però pot buscar les 1.000 o les 10.000 o les 100.000 persones més similars als teus 100 clients. Com ho sap? Bueno, al final són algoritmes, però per interessos, per edat, per localització. Aleshores, repeteixo que no podem saber el nom i el cognom d'aquestes persones,
però sí que podem fer campanyes de publicitat. Per tant, al CRM, indirectament, tenint una bona base de dades, dient-li aquest correu és client meu, et pot anar a buscar els 10.000 correus de persones més properes a aquests primers 100 o 1.000 clients. O bé, tu pots agafar la teva base de dades dels teus 1.000 clients i fer un anunci a Facebook Ads, Instagram, TikTok, només als teus clients. Evidentment, el missatge no és el mateix. Els primers que he comentat, que són gent que no et coneix o gent que encara no t'ha comprat, de gent que ja t'ha comprat i, per tant, el que vols és fidelitzar-la. Aleshores, segmentar, ja sigui quan entra com a lead o com a potencial client o durant el procés de ser un client, doncs, si ho sabem gestionar de forma correcta, ens permetrà després realitzar moltes i millors accions. Estem arribant al final del podcast. No, en aquest cas, doncs, el temps se'ns acaba i ens ha passat volant. Us agraïm una setmana més que ens hagueu acompanyat. Avui amb un tema que d'entrada semblava complex, perquè, com deia molt bé l'Arnau, totes les sigles en anglès a vegades espanten a determinats comerços, empreses, que quan senten parlar de CRM no saben ben bé de què s'està parlant. En tot cas, jo crec que la conversa amb tu, Arnau, ha sigut molt útil per fer un primer tast del que és. Una pregunta final així ràpida per respondre ràpidament. Entenc que la intel·ligència artificial i les noves eines també acabaran entrant, doncs, en les estratègies de CRM i, per tant, també modificaran una mica el que o ho facilitaran o modificaran el que coneixem ara. Algunes ja ho tenen. La veritat és que la IA fa una mica de por, no? Perquè no saps molt bé cap on anem, però hi ha eines que ja estan utilitzant la intel·ligència artificial, sobretot el que estic veient per anticipar-nos, és a dir, interpreten què pot passar o què pot fer un potencial client. I a partir d'aquestes probabilitats, el que fa és indicar-te la millor opció o recomanar-te la millor acció per cada una de la base de dades o dels clients. No? En aquest creiem que és millor un correu, en aquest creiem que és millor un WhatsApp, en aquest és millor trucar-lo, creiem que obrirà els correus en aquesta hora, per tant, en comptes de les 4 envieu a les 5 o a les 9 de la nit. I, per tant, la IA el que fa és, bueno, com un consultor que agafa tota la informació i te la interpreta millor. Per tant, al final ens ajudarà encara més a gestionar la base de dades. El que estaves dient ara, no? Si coneixes bé el client i quin és el teu target, pots fer una campanya molt més personalitzada i, per tant, que sigui més eficaç al final. La personalització comporta sempre més feina, però se suposa que porta millors resultats, és el que anomenem la conversió, no? Si no és el mateix un disseny fet amb el Paint, que depèn de qui li pot sorprendre i agrada més, tot s'ha de dir, que un bon vídeo ben elaborat. La gent que ho vegi, a percentatge, se suposa que el vídeo pues agradarà a més gent, que significa que demanarà més informació, per exemple. Doncs el mateix amb la base de dades, no? Com més personalitzada, doncs major conversió. Moltes gràcies, doncs, Arnau, per haver-nos acompanyat. Ha sigut un plaer tenir-te aquí. Igualment. I esperem, doncs, que el futur ens permeti també anar desenvolupant aquestes eines i anar-les treballant conjuntament en la línia del que has comentat també, no? De la qualitat per damunt de la quantitat, no? Allò d'enviar grans missatges a tothom igual, sinó anar-los personalitzant i, per tant, que siguin més concrets. Això mateix. És un plaer. Moltes gràcies.